destacava al pavelló Joaquim Blume de Castellà del Vallès. Allà va ser on el club futbol Sala Molins 99 va aconseguir l'ascens a tercera divisió nacional per primera vegada en la seva història. Els entrenats per Jorge Rubio ho van aconseguir després de patir per superar el Castellà per 5 gols a 9 en un match on van suar sobretot a la segona part i on tot estava preparat per celebrar l'ascens. Només començar, el capi Jesús González feia el primer dels 14 gols que es van poder veure. Àlex Mateu va empatar el partit amb un potent tir lliure. El partit era molt obert i Víctor Sant Martín va fer més d'una aturada de mèrit. Ivan Rodríguez, possiblement el millor jugador del maig, va fer l'1-2 després d'una bona jugada individual. Poc després, amb l'esquerra, el mateix Ivan Rodríguez feia el tercer pel Molins. Franqui Canal, en una jugada molt ràpida, aconseguia sumar el 4-1. Petita obra d'art de Sergi Areny per aconseguir l'1-5. Així es va arribar a la mitja part, i més d'un es pensava que el partit estava decidit. Però ens encanta el futbol sala, perquè això no es pot dir mai. La segona va ser molt diferent, amb el Castellà jugant de porter jugador des del principi. Ràpidament, Àlex Mateu va fer el segon pel seu equip. Amb fortuna en el rebot, Mateu feia el seu particular hat-trick. Manuel López feia el 4-5 i posava la por al cos dels aficionats molinencs desplaçats a Castellà. Encara quedaven 10 minuts de partit. El club futbol Sala Molins 99 reaccionava amb un gol clau d'Ivan Rodríguez amb el porter rival avançat. Àlex Sánchez Ajo portava la tranquil·litat als seus amb un gran llançament de falta. Era el 4-7. El mateix Sánchez Ajo feia el 4-8 i seguia sumant gols en una gran temporada. Amb el partit ja decidit, Òscar González per part molinenca i Albert López per part vallesana van arrodonir el definitiu 5-9. El club futbol Sala Molins 99 guanyava i pujava a tercera nacional. Doncs després d'assajar l'ascens a tercera nacional del club futbol Sala Molins 99, saludem el capità d'aquest equip, en Jesús González. Jesús, bona tarda. Hola, bona tarda. I enhorabona. Moltíssimes gràcies. És el segon ascens consecutiu en dues temporades. De qui te'n recordes ara? De qui me'n recordo? Home, va acabant la lliga i me'n recordo perquè justament avui fem 15 anys des que vam fundar el club i per mi era un dia especial i una motivació molt gran des que vam començar a jugar en unes categories molt baixes i que era molt dur jugar i veure com ara tenim un club sòlid, amb bons jugadors i amb molts nens i nenes que ens segueixen. Al final de la temporada passada aconseguíeu l'ascens a aquesta categoria, la divisió d'honor catalana que se'n diu ara. T'esperaves poder tornar a pujar? Jo coneixia la categoria i sabia que teníem aspiracions i començàvem la temporada amb l'objectiu de fer-ho. No començàvem la temporada pensant que ens volíem mantenir. Volíem lluitar per tornar-ho a fer i des del primer dia 20 de juliol de l'any passat així va ser i aquí ho tenim, un altre cop. En tot cas és un èxit rotund. Quina creus que ha estat la clau d'aquest ascens? Jo crec que la clau és la serietat que hem posat, la constància a cada entrenament i sobretot la... Homenatge de l'equip al capità ben mullat a la dutxa que estaves. Preguntava quina era la clau d'aquest ascens. Doncs, torno a dir, era per mi ha estat la serietat a cada entrenament, des que el començàvem, ja ens començàvem a canviar, sabíem el que farien durant tota l'estona, regularitat de tots els jugadors, la gent que quan hem tingut lesions ens ha vingut i ens ha ajudat, la serietat de l'entrenador i els seus ajudants de preparar cada dia les sessions, de preparar els partits. Llavors, quan tot va molt bé, els diferents factors que fan que tu dissabte competeixis, és difícil que no et surtin les coses. I fem l'última, ja, i et deixem que tornis a seguir celebrant aquest ascens de categoria. L'any vinent, tercera nacional, el Club Futbol Sala Molins 99, que serà l'equip de Molins de Rei en una categoria superior, juntament amb el Waterpolo. Què creus que pot passar la temporada vinent?
Doncs la temporada vinent, si aquests partits que jugàvem contra uns rivals que estaven pitjor, en pitjor lloc a la classificació, ja eren complicats, l'any vinent seran encara més complicats. Però aspirem a lluitar i, per què no, tornar-ho a intentar. És que crec que ha de ser així. Si tenim solidesa, que ho hem demostrat en dues temporades, la següent ha de ser encara més sòlida, ja partint d'una base bastant forta. I a partir d'aquí, a somiar i a treballar. Doncs Jesús González, capità del Club Futbol Salamonis 99, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.